Hola, Iguers, seguidors de Girona m'Impulsa. Soc la Maria Àngels Arbocer i avui us faré un plat en col·laboració amb Bottega Toscana, Horta Masó, Fruites Bellapart i Peixos Serra del Mercat del Lleó. Per què tinc una tomata? Doncs perquè és la protagonista del plat, la tomata cherry. Podeu veure la recepta de Cherry TV al canal de Horta Masó o bé aquí, al canal de Girona m'Impulsa. Fins ara! Avui farem pasta fresca amb escamarlans i cherry. Buongiorno, sono Dario di Bottega Toscana. Per il piatto mettiamo il parmigiano, la pasta fresca e i pomodori secchi. Jo soc la Tina, de Can Bellapart, d'aquí del Mercat del Lleó. I bueno, el que servirem nosaltres serà pinyons. Són els pinyons del país, d'aquí del Montseny de Recollet.